La presència de Pedro Sánchez als debats televisats ha centrat bona part de la campanya a l'Estat. El líder del PSOE, prudent i destacat a les enquestes, pretenia anar només al de 3 Media, en un inici amb la presència de Vox, però el veto de la Junta Electoral Central a l'extrema dreta li va fer variar els plans. Ara tindrà 2 tests d'estrès consecutius, el primer d'ells aquest dilluns a Televisió Espanyola, acompanyat de Pablo Casado, Albert Rivera i Pablo Iglesias. Serà un tots contra Sánchez, com cada vegada que hi ha un favorit clar, però amb matisos. Iglesias ha estat dur contra el líder del PSOE, però al mateix temps aspira a governar amb ells si els números sumen. Casado i Rivera, en canvi, pugnaran entre ells per veure qui ocupa més la dreta del plató. Tot s'hi valdrà per intentar la remuntada. Sánchez, en l'última setmana, s'hi juga a fermar una suma de diputats que li permetin, com desitja, poder triar socis per la investidura i governar més o menys en solitari. Algunes enquestes assenyalen que en tindria prou en Podem i el PNB i el suport d'Esquerra, que ja ha deixat clar que no posa línies vermelles i que prefereix fer president el líder del PSOE que no pas facilitar, per activa o per passiva, un govern amb l'extrema dreta. Un argumentari similar al que va desplegar ahir Jordi Sánchez, candidat de Junts per Catalunya, en una roda de premsa a l'Agència Catalana de Notícies. Sánchez, Jordi, no Pedro, va apostar per seguir exigint al PSOE que accepti el referèndum sense quedar-se atrapats en dates i també va reclamar el bloqueig de qualsevol alternativa de govern que passi per l'extrema dreta. El candidat de Junts per Catalunya compareixerà a les 12 del migdia al costat de Carles Puigdemont, ahir protagonista en el tram final de la jornada per un acte intolerable en el qual se simulava un afusellament contra ell. Segur que els qui veuen tot el dia delictes d'odi a Catalunya se sumaran a les condemnes o potser s'encarregaran de justificar-ho i de culpar-ne l'independentisme. Mai se sap.